molt benvinguts a tots i a totes, els que estan a casa, els que ens acompanyen aquí a The Singular Kitchen Sant Cugat i, com no, el Parra, que suposo que la gent ja sap, no, doncs per què m'està acompanyant. Perquè quan el Parra m'acompanya vol dir que tenim un convidat molt especial. Deixarem, com sempre, els honors al Parra perquè faci aquesta presentació. Molt bé. Doncs en aquest programa d'avui de Cuina d'Actor farem un maridatge excepcional, que diuen ara, un maridatge. Un dels més importants detectius de la literatura universal ens vindrà a cuinar un plat exquisit, pensat per la ploma i escrit per la ploma i el paladar de Manuel Vázquez Montalbán. Fins al programa d'avui se'ns acosta en la pell de Joan Berlanga, un actor de Sant Cugat, se'ns acosta el detectiu Pepe Carvalho i ell ens oferirà, ens elaborarà, un plat excel·lent que va descriure Montalbán en una de les seves novel·les. Aquest plat que ens elaborarà avui és el plat que Joan Berlanga elabora durant l'espectacle Pepe Carvalho contra Vázquez Montalbán, que és un espectacle pensat i dirigit per Txell Roda a partir d'una obra de teatre de Vázquez Montalbán que es diu Cuando se acabe el milenio. De Pepe Carvalho n'hem vist alguns, en cinema sobretot, per alguns grans actors, com Pepe Juanjo Puigcarver, Juan Luis Galiardo, Eusebio Poncela... Ara bé, jo que els he vist tots, us puc dir que cap d'ells no aconsegueix fer palesa l'essència i la presència de Pepe Carvalho com ho fa en Joan Berlanga en aquest espectacle. Doncs ja ho sabeu, localitzeu on fan l'espectacle Carvalho contra Vázquez Montalbán i no us el perdeu. I encara més, us puc dir que podeu participar-hi, perquè en aquest espectacle vosaltres mateixos podeu ser algun dels personatges que rodeixen el protagonista o que envolten el protagonista. La Charo, Biscúter, Bromuro... En fi, informeu-vos i ja ho sabreu. Així doncs, avui aquí un 2x1. Una mena de Jekyll i Hyde inseparables. Un Pepe Carvalho Joan Berlanga que ens ve a cuinar un plat que es diu El Cordero Lechal de Pepe a la cerveza de Pepe Carvalho. Fins aquí, Joan Berlanga. Ja preparat amb tot l'equip per cuinar? Sí, sí, sí. Bueno, aquí ho tenim tot. Tenim els ingredients, tenim el Parra, que com sempre també ajuda. El Parra em sembla que em pelarà la pastanaga. Ja comencem a pelar-la, ja. A veure, primer de tot el que farem, si us sembla, és repassar, bueno, aquí estem veient els ingredients que tenim. Nosaltres els hem anat a buscar a Punt Fresc i a Bona Carn. Anem a veure com ha estat aquest recorregut. El Punt Fresc de la Randa del Celler de Sant Cugat us ofereix aquest espai. Doncs com acabeu de veure, avui a Cuina de Prop, a Cuina d'Actor, ens acompanya una persona molt especial que també farà una recepta molt especial. De seguida veurem què és, però abans de tot estem aquí a Punt Fresc, a Bona Carn, perquè anem a fer la recollida de tots els ingredients. Primer de tot, l'ingredient principal és una cuixa de xai i nosaltres el que hem fet abans és trucar per demanar-la i aquí a Punt Fresc, a Bona Carn, ens ho tenen tot ben preparat, oi que sí? Hola, sí, tens preparat. Molt bé. Doncs per aquí ho tenim. Moltíssimes gràcies. Estàs molt bé. Per donar-li més gust, el Joan ens ha demanat que agafem també una ceba, com aquestes que tenim aquí. També agafarem uns alls. I per acompanyar el xai, també una mica de verduretes, agafarem un porro, com aquest d'aquí, i també unes pastanagues. I també agafem uns tomàquets, aquests que tenen aquí a Punt Fresc. Doncs ja ho acabeu de veure, tenim tots els ingredients que necessitem per preparar aquesta recepta i si ens acompanyeu, marxem cap a la cuina, que començarem a cuinar. Acabem de veure els ingredients que utilitzarem, però avui serem una mica privilegiats, no?, perquè ens explicaràs, com a personatge, com a Carvalho, aquests ingredients que tenim aquí. Muy bien. Sí? Sí. Pues Carvalho, cuando quieras. Bien, pues me llamo Pepe. Pepe Carvalho. Y estoy guisando una pierna de cordero lechal a la cerveza. Los nombres de los platos de cocina impresionan mucho, ¿eh? Pero los procedimientos suelen ser rutinarios, fáciles, obvios. Este mismo. Un sofrito de cebolla, puerro, zanahoria, ajo y tomate. La pierna de cordero troceada y enharinada, rehogada en el sofrito. Un litro de cerveza. Algo de agua por si se tiene miedo al exceso de cerveza, sal pimentar, fuego lento y la suerte está echada. Pepe Carvalho ha cocinado de 20 a 25 veces este plato, pero yo
L'he fet tres vegades només, de manera que... Aquesta és la tercera. Aquesta tercera vegada. Sí, espero que aquesta em surti bé. Bueno, doncs vosaltres direu per on hem de començar. Primer de tot... El sofregit. Sofregit. Sí. Ve cap aquí al Parra, no? El Parra que em peli les pastanagues. Pela la pastanaga. Perquè no he trobat el pelador. I amb el ganivet costa molt. Aleshores, pelem les cebes. I agafarem, no sé si per aquí tens un ganivet, Parra. Agafem el ganivet, així mentre... Mira-ho, Joan. Mentre tu em vas pelant les pastanagues... Per aquí? En aquest, sí? Li posem candela en això? Sí. Oli i tal? Oli. És la primera vegada que cuino amb aquesta mena de cuina tan supermoderna. Posem i el oli. Pepe Carballo, imagineu-vos, ni molt menys. Posem l'oli. Tenim l'oli, anem tallant la ceba. Parra mentre està amb la pastanaga. I podríem aprofitar aquest moment, ja que estem aquí els tres, no, sí, per parlar del projecte que teniu ara entre mans, que de fet ens acompanya la directora, que després penso que s'animarà a fer l'ou ferrat i podrem parlar també amb ella una estona. Però podríem aprofitar això, aquest moment, doncs, per fer una mica de presentació de què és aquest projecte que va començar, ja penso, fa uns anys, perquè no és d'ara. Sí, aquest projecte va començar l'any 2012. Va ser un encàrrec que li van fer a la Txell Roda des de la Biblioteca de Vallvidrera, la Biblioteca Josep Miracle, que celebraven els 10 anys. Aleshores li van encarregar un muntatge per celebrar aquests 10 anys. I casualment el fill del Vázquez Montalbán, el Daniel Vázquez, sí, li va dir, diu, mira, diu, el meu pare va escriure aquesta obra fa uns anys, però és un monòleg. I aleshores, clar, quan ella va dir que era un monòleg, allà a la biblioteca li van dir, home, això és, ha de ser una festa multitudinària, no? Que participi molta gent, no? Que no només una persona. Que participi molta gent, no? I aleshores, amb ella se li va ocórrer la meravellosa idea d'incorporar-hi els personatges que sortien a l'obra. L'obra és un monòleg. I en aquest monòleg hi ha un moment en què el Carballo diu, i los personajes le preguntaron a l'autor, oiga, ¿por qué quema libros su personaje Carballo? I l'autor contestó, aleshores, en lloc de fer-ho jo, tot això, ho fa el Montalbán, ho fa el periodista i ho fan els diferents actius artístics del lloc on anem. De manera que aquest monòleg, jo ho dic sempre, és el monòleg més ben acompanyat de la història del teatre, perquè estic el monologuista, que sóc jo, i 15 actors més. Que també poden participar, i és el que abans comentava el Parra, no? Que quan us aneu movent per diferents llocs, tu estàs com a protagonista, però és que la gent del lloc on aneu també hi pot participar. Clar, el bo d'aquest muntatge, per nosaltres, pels actors, és que és més... Cada vegada és una estrena. O sigui, allà on anem, en cada lloc és diferent, no? Podríem dir. A cada lloc és una estrena, perquè la gent, el col·lectiu artístic, per ells és la primera vegada, i per mi, i per nosaltres, vaja, també és primera també vegada. És la primera vegada, perquè els espais acostumen a ser diferents, acostumen a ser, no són espais convencionals, no són teatres. Per exemple, una biblioteca es podria fer? O... És que sí, és on es fa. A biblioteca? És on es fa, sí. L'últim cop, per exemple, ho vam fer en un claustre a l'aire lliure. El pou que hi havia al mig del claustre era la meva cuina. I la gent s'ho creia, eh? Que és donar-li la volta, no? Exacte. A tot. Exacte. Sí, sí. Això, bueno, després home, suposo quan parlem amb la Txell, a veure què ens expliqui ell també. Ell us ho explicarà millor. A més, ella té més l'àvia que jo a l'hora d'explicar. Bueno, esteu seguint el procés ara o no? Ara de seguida parlarem amb ella. Sí, de moment, de bueno, plat, tenim la... Hem tallat la pastanaga, la ceba, el porro, tenim l'oli... L'oli està a punt, que jo, sí, està bastant calent. Molt bé. Jo començo sempre per l'all. M'agrada posar primer l'all, perquè crec que li dona un sabor a l'oli, no? Algo de fusta per remenar, sí, això? Per aquí obrim, a veure que això que no se'ns mogui. Aquesta d'aquí va bé? Aquesta cuina és supermoderna, eh? Res a veure amb la meva. Jo, gas natural. No, però aquesta es va molt bé, eh? Oh, sí? Molt ràpid. Molt bé. Veus l'oloreta que fa a l'all? Ara, tot junt o per parts, també? Ceba i porro. Ceba i porro. I l'últim? No, l'últim el tomàquet. I ara? Pastanaga, també. I ja tenim tots els ingredients, de moment. Sí.
Ens falta el tomàquet, que jo el poso al final. Doncs ara, mentre estem, ho deixem una estona que acabi d'agafar, sí. Tenim un espai que és Mentre cuinem, que avui no ens acompanya, però donarem pas a un reportatge que ens ha fet a l'Eduard Crusat sobre alguna de les cerveses que ell sempre ens porta. Ah, això porta cervesa, també, eh? Després sí, a veure quina utilitzem. Fa unes setmanes començàvem a parlar de la cervesa Almogàver, una cervesa artesanal catalana. I vam parlar de la seva cervesa, l'Almogàver Clàssica. En aquesta ocasió tenim una altra de la seva gamma, l'Almogàver Blat. Una cervesa de cultiu biològic. Això vol dir que tots els ingredients primers que s'utilitzen per elaborar aquesta cervesa són ingredients que no han rebut cap tractament ni de pesticides ni de plaguicides, i tot s'ha fet amb productes naturals i un conreu natural. A més, obté la certificació de producte biològic amb un segell que tots els productes biològics porten, certificant això, que són aquest tipus de producte. Es tracta d'una cervesa amb un contingut alcohòlic relativament baix, de 4,2% d'alcohol, 20 IBUs, hem parlat moltes vegades dels IBUs. Els IBUs són els graus d'amargor, International Bitterness Unit. 20 IBUs podríem equiparar a una cervesa estàndard, una cervesa Pils normal, és més o menys els IBUs que tenen, té un amargor moderat tirant a baix, i com dèiem, és una cervesa de blat, es caracteritza per aquests tocs cítrics típics d'aquest estil de cervesa, cervesa molt refrescant, i a més el fet de que sigui una cervesa artesana també ens indica que és una cervesa sense pasteuritzar i en aquest cas sense filtrar, acondicionada amb ampolla. Una cervesa molt refrescant, indicada per a l'estiu, per fer maridatges, per exemple, amb pollastres alars o amb amanides, una cervesa per prendre tranquil·lament en una terrasseta, en un bar o a davant d'una posta de sol a l'estiu. Una cervesa que segur que quan la tasteu us agradarà per aquest concepte refrescant que té i per aquest estil tan estiuenc. Amb l'Almogàver ja hem parlat diverses vegades. Vam estar amb ells, amb el seu mestre cerveser, a la Fira de la Cervesa Artesana de Sabadell, a l'octubre del 2013. Hem estat també amb ells a la Fira de l'Alimentària d'aquest any i durant tot aquest temps ens han anat explicant les seves cerveses. A part d'aquesta, de la cervesa de blat i de la clàssica, també tenen la Hop and Roll, una cervesa per aficionats a les cerveses amb més IBU, amb més amargor. Hop and Roll, com el seu nom indica, hop és llúpol en anglès i és el joc de paraules de rock and roll i hop, és aquesta cervesa una mica més llupolitzada i un aspecte ja més per bevedor més especialitzat o més avesat a cerveses més amargues. Com sempre, aquesta cervesa a les botigues especialitzades del sector. Doncs això és tot, moltes gràcies. Tot un món de cerveses. Bueno, ara, Joan, el que ens falta per aquest sofregit... Ara jo li afegeixo el tomàquet, no? Sí. Sí, perquè el tomàquet... Sí, bueno, jo el poso ara, no sé. No sé si és ara o no, però m'agrada posar-lo ara. Això ho pugem una mica més? A veure... Tenim seleccionat, sí. Molt bé. I... És fàcil, eh? Sí. Molt bé. Ja n'he pres, eh? Ràpid, ràpid. Joder. No és el mateix que amb internet, oi? Jo vinc per aquí mentre estan a parlar amb el públic. Molt bé. A veure com estem veient aquí el Joan a la cuina. Muy bien, veo que se desenvuelve muy bien en la cocina. Gracias, amigo. Tienes el carajillo pagado. Bueno, de moment, l'olor sí que es comença a notar i bona olor sí que fa. Sí, sí, estupendo. La verdad es que sí. Con ganas de probarlo. Sí, sí, claro. I venim per aquesta banda d'aquí també, que l'olor suposo que també comença a arribar. Sí, sí. Tinc ganes de... Has de fer-se bé el Joan o no aquí a la cuina? Bé. Una receta del Pepe Carballo, per això aviam com estarà. I per aquí? Sí, molt bé també, m'agrada molt. I amb ganes també. Sí, i tant. En seguida que he posat el sofregit ja comença a... Sí. A sortir l'olor. Com està? Què ens falta? Ara he anat enfarinant el xai. Gairebé el tenim tot, no? Però hem deixat un parell perquè sí. Ho veiem. Un enfarinat lleuger, val?
La farina aquesta ens donarà la textura a la salsa. Sense que sigui molta, perquè si no se'ns enganxaria. Una farinat lleuger. Volta i volta, no? La farina, sí, ràpid, sí, que i no expulsat, quedi massa pringós. I expulsat. Ara, ens esperem una miqueta que estigui el sofregit. Bueno, que el tomàquet perdi aquesta cosa crua. I en aquest cas sucre, perquè moltes vegades sí que afegim sucre. Mira, hem de posar... Ara que ho dius, el carballo no usa azúcar. No usa azúcar. Directamente. Però ara que ho dius, com que aquí hem fet servir suc tomàquet natural... Hauríem d'afegir potser una mica per trencar... Hauríem de posar un palet de sucre, estaria bé. Traiem el sucre? Molt bé. Un polsim. Suficient. D'acord, sucre. Molt bé. Ara... I ara podem afegir o hem d'esperar una mica més? Jo ja li posaria. Sí? Perquè com que diu rehogado, vol dir que li hem de tenir una estoneta. Doncs, si ho podem afegir, o afegir més i a més, ho deixem. L'olor ja és de... Eh? És de fet, eh? Doncs cap a dins. Cap a dins. El corder. I ara haurem de tapar o hem de deixar... No, jo no tapo. En realitat, ara el que fem és sellar el xai i res més. Una miqueta, que agafi l'escalfor. Bueno, jo crec que ja va arribant el moment de que la Txell, que abans deia que s'animava a fer l'ou ferrat, no? Jo crec que ja ha arribat aquest moment. Sí, sí, sí. Doncs... A més, us farà una especialitat italiana d'ou ferrat. Doncs ara veurem, donem pas a aquesta secció. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Bueno, sí, com us dèiem abans, estava amb nosaltres la Txell Roda, que és la directora d'aquest projecte, d'aquesta obra. Estàs preparada per fer aquest ou ferrat? Faràs l'antiou, no? Ens deies abans de començar. Faré l'antiou. Ara veurem a veure com és aquest antiou. Doncs tu mateixa... Agafem l'ou i ara ens expliques, primer, a veure... Primer és un ou que es diu uovo al tegamino, uove al tegamino, perquè en italià els ous, en plural, són les ous. Tu ho sabies, tu, això? No. O sigui, un ou és en masculí i les ous són en femení. I si chiamano uove al tegamino. I si prende el tegamino, que és una paella petitona, i com que jo sóc una seguidora de tot Itàlia, de la cultura italiana, que per cert surt un personatge italià en el nostre espectacle, Pavese. El Cesare Pavese, que és un escriptor molt notable de Torino, fer aquestes ous, el tegamino, que és típic italià. Normalment, com que el Torino està al Piemonte i està al nord, allò es fa amb mantega, però com que nosaltres som d'aquí de la terra, ho farem amb els nostres olis, que són bons. És un ou per estalviar, perquè utilitzes molt poc oli, no necessites molt oli, i és l'antiou perquè és l'antiou ferrat, no? Perquè no té ferrat. O sigui, l'oli ha d'estar fred. Ara sí, agafem aquest ou. Tu agafes l'ou, un ou d'una gallina criada en llibertat, d'aquestes que mengen... i estira. Jo havia fet de cuina en una temporada, saps? Sí? Estira a prop i, com veieu, l'ou no fregeix, està aquí, amb tot el seu rovell. No et crema, que és el que em passa no a mi cada crema, vegada no que faig un ou ferrat. No m'esquitxa. No t'esquitxa, no et crema, això és perfecte, molt perquè bé. No t'embrutes i a part no embrutes la cuina. O sigui, això es pot dir uove al tegamino o ous a l'estudiantessa. O sigui, poc oli en aquests moments. Ah, sal, la sal la tirem. La sal, la tenim per aquí. I es fa... Tira tu la sal, que tens molta gràcia, Carballo. Sí, perquè la cosa... Oh, ja està agafant color, ja. Veus com s'agafa color? I es va fent. No esquitxes, no embrutes... I això es fa amb burro. Uove al tegamino col burro. Llavors ho has de tirar. Burro, en italià, és... Mantega. Mantega. I després, quan es va escalfant, sí que el vas esquitxant? O el deixes així, ja? No, és per... Tu te'l mires, i només amb la vista es va fent. Ho veieu vosaltres, això? Res més. Ho veieu, també? Ho veieu. I clar, qualsevol cuiner català dirà, això és l'aberració de l'ou ferrat. Això és l'anti-ou ferrat, perquè ferrat ve de ferro, no? Veritat que sí, Parra, que jo ho vaig veure en un programa que ho explicaven, que és perquè té color de ferro les puntes.
perquè ja s'ha de fer amb oli rogent i tal. No s'ha de fer massa oli, cosa que per aquests temps convé estalviar. No? Bueno, i així també ens queda per sucar després. I aquí sí. Ens queda per sucar aquest bolon. Bueno, i si continuessis fent també se't douraria, no? No. No m'ha quedat molt bé perquè hem badat, eh? Havia d'estar una mica més calent. I llavors espero que no se'm trenqui. No, perfecte. Ja està, fatto. Perfecte. Barato a la Piemontese del nord, ara te'n dim a la cuina del nord, a la cuina alemana, no? Ho hauria de provar, això, eh? Assaja. Perquè la clara té una textura, oi? Molt diferent de quan està l'oli calent. Es veu diferent. Tasta. Pa de Torris. Pa de Torris. Pa de Torris. Té, prova tu. Assaja, que diuen els italians. Assaja. A veure aquest tast. No em fa falta la forquilla, no, Palau Ferran. No, volies provar la clara. No, també, però volia rebentar-lo. Puc rebentar-lo ja? Ja l'heu gravat, ja està per la immortalitat. Podem rebentar, sí. El rebento? Rebentem-lo. Parra, vine a provar-lo. A veure què et sembla tu, l'anti-ou Ferrat. Com està? Joder, sap greu perquè és la directora i a vegades ens emprenyem i porto la contrària. Però ara no, eh? Està bo. Prova-ho. Aplaudiment per la Txell. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Bueno, el públic per aquí, veiem que està tastant l'ou que ens ha fet la Txell. La Txell també l'està tastant, com t'ha quedat? Sí, posa-li el micro, que ara m'explicava ella... Ho hem d'explicar perquè potser no ens arriba, a veure, que de la puntilla... M'explicava ella que ella ho fa igual, però que ella primer escalfa l'oli, després treu l'oli, deixa que refredi una mica, i llavors el tira a l'ou. I així ja no sarta i no sé... Quema por las bordes. Ay, no queda la puntillita. Y queda así. Así blanquito. No salpicas tanto, no te salta a ti en las manos también. Claro, claro, que es que claro. Es lo que me pasa a mí. Es que a veces hacer huevos fritos es como... No, que es de igual que muy fácil, muy fácil y... Las brujas. Y dejas todo. Sí, sí. Tot. Què més? Què fa aquest carballo? Bueno, com ho tenim? Aquí... Tu com l'estàs veient? A veure, directora... Hi ha una frase de l'espectacle que és la meva predilecta, ho sento. Ah! Diu, lo que no es sodomización... És això? Plàgio. Hi ha una frase que diu en Carballo que diu en la postmodernitat lo que no es sodomización es plagio. I té molta raó. Això, evidentment, és un plagio, està claríssim. O una sodomització. O una sodomització. Bueno, és una frase que a mi m'agrada perquè parla una mica del teatre, del que és l'art. O sigui, sí. L'art el que fa és o copia els clàssics o bé els sodomits en el sentit no dolent, sinó que es revoluciona contra ells, no? I, evidentment, un senyor que s'autosodomitzava molt, per exemple, i tothom ho entendràs, el senyor Picasso, que va començar doncs, fent una pintura molt naturalista i va anar ell mateix evolucionant fins a acabar sent un pintor. Bueno, el que es va convertir en gran artista. No, el que era. Ell sempre era el senyor Picasso, però reinventar-se sí. Ell, l'autosodomització... Permeteu-me un incís, sí. És el moment de la cervesa. Ah, afegim la cervesa. Em quedo aquí? Sí. Aquí ara ho pujarem una miqueta, perquè... Pugem temperatura, ara el moment d'afegir la cervesa. Com diu el Carballo, un litro de cerveza. Algo de agua por si se tiene miedo al exceso de cerveza, aunque cualquier bebida cocida pierde el alcohol. Levanta la cerveza, així li quedarà més bonita. Que el cobreixi. Això. Sí, perquè... Aquesta me la puc prendre jo? Sí. Sí, sí. Sí, perquè les proporcions, lo del litro de cervesa no sé en funció de què. Clar, la recepta és tal com els he dit, està escrita tal com els he dit, cebolla, zanahoria, puerro, ajo, tomate, tal, tal, i un litro de cervesa. Però clar, un litro de cervesa en proporció a què? Per a 4, per a 6, saps? Aleshores, jo el que he fet aquests dies és cobrir-ho. O sigui que n'has afegit més? No, l'he posat menys d'un litro. Ah. Menys d'un litre. Menys, que quedi cobert. Sí, que quedi cobert perquè ara... Llavors ha de fer allò que deia la meva mare, el xup-xup. Sí. Quant de temps?
El que dura l'obra de teatre, més o menys. El que dura l'obra de teatre, vull dir, des que començo fins que acabo, una horeta. En aquest cas, per exemple, jo crec que ara, a partir d'ara, en 25 minuts, d'anar fent xup-xup, un cop arrenqui el bull, ho baixarem al mínim i ens en podem anar a fer la cervesa, tranquil·lament. Això va fent xup-xup. Molt bé. Li hem de posar un toque de pebre. Posem el toque de... no sé, això és el pimentà. Sí, al final. Acabem de posar-hi la sal. El llorer que m'ha afegit abans perquè penso que no el llorer, el llorer. El llorer és una aportació d'en Joan Berlanga. Si el Pepe Carballo s'entera, no sé què passaria. Com va això? Així. Com tots. Donem la volta. Com tots, clar. Com ha d'anar. Sal, pimentar, fuego lento. Sal, pimentar. Fuego lento. Fuego lento. Una remenadeta, a mi m'agrada molt. I la suerca està aixada. Exactament. Això és fantàstic. Salpimentat. Tu ets el que prova el menjar quan el fas? Fuego. Ara el baixem ja. Fuego lento. I 25 minutets. I la suerca està aixada. A partir d'ara ja no podem fer res. Bueno, el que farem mentre és veure un dels reportatges que us hem preparat de la cooperativa Bellaguarda del David Rosés. Molt bé. Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. I en aquesta ocasió, David, ens parlaràs de dues tècniques que són ben diferents, no? Que potser a vegades la gent les confon, i són tècniques d'extracció de l'oli d'oliva. Sí, havíem parlat alguns programes enrere, em sembla, el passat o l'altre, sobre el sistema d'extracció de l'oli, i normalment quan s'obté oli d'oliva de categoria verge extra o verge, tothom té la idea de dir, ah, l'oli de primera premsada, no? Però no, la primera premsada fa referència al molí tradicional que funciona amb premses hidràuliques. I aquí es parla normalment, tècnicament, de primera pressió en fred. Sí, aquesta seria una de les tècniques. Aquesta seria el molí tradicional com funciona. Molta gent diu, jo he anat a mirar un molí d'oli i encara funciona el sistema de premsa d'oli. Sí, perquè aquests molins encara poden obtenir olis de categoria verge extra, és a dir, que després passen el que són els controls analítics i passen els controls organolèptics. Sí. Però a partir dels anys 90 van entrar en funcionament uns molins més moderns que en lloc de tenir premses hidràuliques tenen el que s'anomena centrifugadores, els decanters, que separen també el que és l'aigua, l'oli amb l'aigua i la pinyola. L'única diferència entre els dos és de com realment jo estic obtenint aquesta separació d'oli respecte a la resta de components. En el sistema tradicional de molins és premsa hidràulica i en el sistema més modern és decanter. I en aquest sistema més modern es parla aleshores d'extracció en fred. Perquè el procés que abans m'ho has explicat, fora de sí, com seria, des de la collita de la... Més o menys tots són iguals, excepte la fase de la pressió. És a dir, jo agafo les olives, les netejo, les molturo, faig el batut a una temperatura al voltant dels 27. D'aquí ve la paraula, a vegades, extracció en fred o primera premsada o primera pressió en fred, perquè intento que la temperatura no pugi molt. Si la temperatura puja molt quan estic extraient l'oli, altres components que té l'oli presents se'n poden anar. Per exemple, els polifenols es perden i això després afecta molt a les característiques nutricionals i a les característiques organolèptiques de l'oli d'oliva obtingut. I quan ve a la fase precisament de la separació és aquí on hi ha la premsa hidràulica, que és el sistema antic, la primera premsada, o bé el sistema de decantació, el sistema de centrifugació, que és amb el decanter, no? Que és extracció en fred o primera pressió en fred. Són les dues diferències. Tot i que tradicionalment la gent continua parlant moltes vegades quan parla d'un oli de qualitat verge extra, l'oli de primera premsada. Són dues tècniques però que no afecten la qualitat. No és una afecta la qualitat. Si bé els molins més moderns treballen millor en tant en quant a rendiment, obtenció dels litres d'oli, i també, des del punt de vista mediambiental, generen menys residus contaminants. Això també és important. I això el consumidor pot saber d'alguna manera? Sí i no. És a dir, en l'etiquetat hi ha una cosa que es diu, la reglamentació ens permet posar-ho o no, això a voluntat de cada productor. Si ho volen posar, poden posar-ho. És facultatiu. Hi ha gent que ho posa, inclús hi ha gent que ho agafa i diu, com és que no ho posa? Si no ho posa és que no ho és, no? De primera premsada, on és d'extracció en fred? No, no necessàriament. Pot ser que ho estiguis treballant. De fet, Bellaguarda i Granyena són dues cooperatives que obtenen olis d'oliva de categoria verge extra i, en canvi, no ho indiquen a les etiquetes, perquè no és obligatori indicar-ho. Però és important una mica saber aquestes dues diferències i en tot cas els olis són igual. Llavors, simplement que en el mètode més modern ho podem rendibilitzar més
a l'oli i després des del punt de vista mediambiental generem menys residus, que també això és molt important. Una cosa més que m'has pres en aquest programa. I recordem, no? Com exactament, sempre. Exactament, sí, els telespectadors estan veient Sobreimprès, on podem vendre els nostres olis, i recordar-vos que en el cas concret de Sant Cugat estem al Mercat de Pagès, que és el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 8 fins a les 2 del migdia. Molt bé, doncs moltes gràcies, David. Moltes gràcies a vosaltres. Quan han passat aproximadament uns 30 minuts, sí. El que hem d'aconseguir, perquè són aproximats aquests minuts, és sí. Que ens quedi, com estan veient, a casa amb aquesta textura. No és el que hauríem d'aconseguir. Exacte, sí. Se'ns ha evaporat la cervesa, l'alcohol, i amb l'ajuda de la farina ha quedat amb aquesta textura. Sí, que queda com més, es veu més espès. Exacte. Doncs ara jo crec que el que ens falta només és... Emplatar. Sí, no? Molt no bé. Sé si hi ha ganes de tastar-ho. Sí, sí. Sí, sí. Doncs farem un tastet. Doncs emplatarem. Farem un repàs per recordar els ingredients que hem utilitzat. Home, aquesta és la recepta, que hem aprofitat per fer, perquè la fem a l'espectacle que estem de gira, no? Amb les temperatures que tenim ara, és un plat únic, per entendre'ns, eh? Consistent, i amb aquesta ració ja... Exacte, és consistent, això és un tastet. On te'l deixo, aquí? Sí, per aquí. Doncs ja el tenim emplatat, el que ens faltaria és que algú, bueno, que ens recomanessin un vi per acompanyar aquesta recepta. Ara de seguida veurem, però abans el Carballo, no?, ens vol fer una petita... Sí, sí. Oi que sí, com abans hem fet? Si fuera Pepe Carballo, les recomendaria un 904 de la Rioja Alta. Un vino poco vivo. Un aroma complejo, entre el tabaco y la vainilla. Un vino rubí granate con un fondo de guinda. Tiene cuerpo, distinción, es cálido, tierno, suave, con untuosidad, y el tanino se aprecia al final del trago. Durant l'obra, quan acabo de dir això, em miro al públic i, evidentment, tots fan una cara de voler dir què ha dit este hombre? I aleshores, afortunadament, tinc el biscúter i li dic biscúter, instruye-los. I aleshores el biscúter els hi fa un llistat de com poden ser los vinos. És un bon monòleg del biscúter. Bueno, ara veurem quin és el vi que recomanen. Això, convidem que vagin a veure l'obra. Després parlarem, abans d'acomiadar-nos, de properes dates perquè us puguin anar a veure. I bueno, jo crec que un fort aplaudiment, i és el moment que el públic pugui tastar aquesta recepta. Avui, per acompanyar aquesta fantàstica cuixa de xai, us portem un vi doncs, que realment està a l'altura. Bé, el que avui hem buscat ha sigut, sobretot, algo doncs, que ens pogués acompanyar bastant bé amb el tema aquest de la cervesa. Val? I per això us hem portat, doncs, a diferència del que algú us pogués pensar, doncs, aquest maridatge doncs, que trenca mites, no? Que és carn amb vi blanc. En aquest cas us hem portat el Placet, que és un vi de Rioja, i que pertany a la família dels Palacios. Val? O sigui, al capdavant tenim l'Álvaro Palacios i és un vi doncs, que evoca al 100% la personalitat de la Rioja i que, per tant, és molt diferent al que estem acostumats a veure de vins aquí catalans. No? Com a particularitat, us comentaré doncs, que és un vi elaborat 100% amb la varietat Viure, molt comú a la zona, vull dir, és la varietat blanca per antonomàsia a la Rioja, i que, a més, doncs és un vi doncs, que ha passat 9 mesos per fustes per roures francesos. Val? Per tant, si recordem d'altres programes, doncs, la fusta, el que al final ens aporta, en un vi blanc sobretot, és una untuositat, un volum doncs, molt, no tan característic d'aquests tipus de vins. Per això, aprofitem i aquest vi ens permet aquest joc de combinar-lo amb la cuixa de xai. Val? És un vi doncs, que també en nas ens recordarà molta fruita tropical, tipus plàtan, pinya,
I en punts de bolleria, doncs en aquests punts que, per exemple, quan entrem un forn de pa i de més, doncs notarem alguna coseta mesclats amb aquests punts, que, com us comentava, de fruita tropical. Per tant, el nas és un vi molt interessant, molt diferent a lo que estem acostumats, perquè recordar-vos que aquest no és un vi de l'any, és un vi doncs, que ja porta uns quants anys en ampolla, uns 3 anys en ampolla, per tant, porta una evolució. I com el que us deia, no? Aquesta evolució sobretot es nota en boca, perquè tenim un vi molt més ampli, molt més rodó, i és un vi doncs, que per aquells que els agraden els vins secs, perfecte, perquè és molt sec. Al final té un punt també mineral, i realment és un vi blanc d'aquells que a vegades els podríem dir doncs, que és mig negre, mig blanc, val? Perquè realment doncs, porta cos, volum i estructura, potser més típics de vins negres i no tant d'aquests vins blancs de l'any o joves. Recordar-vos que per aquest vi també és recomanat, o sigui, el ser un vi doncs, amb una complexitat aromàtica més elevada, per tot això que us comentava de la fusta, de les lies, de la seva criança en ampolla, doncs és un vi doncs, que a part de gaudir-lo és recomanable prendre'l una miqueta no tan fred. Val? Si normalment els vins blancs els servim sobre al voltant dels 5-8 graus, doncs aquí estaria bé doncs, prendre'l sobre els 10-12 graus de temperatura. Així ens permetrà doncs, sobretot assaborir molt millor el vi i no perdre les aromes doncs, que tan ha costat d'aconseguir. No? Com us comentava, crec que aquests aromes a bolleria i de més amb aquests punts avainillats lligaran molt bé amb la cerveseta, amb el punt de cervesa que porta el plat. I en definitiva crec que és un vi doncs, que pot estar a l'altura d'aquest xai i que per tant doncs, no prevaldrà més ni el vi ni el xai, o sigui, hi haurà un equilibri i que per tant tot indica doncs, que pot estar molt bo. Espero que el tasteu, que ens digueu la vostra opinió i que com sempre doncs, si teniu qualsevol dubte i de més doncs, ens podeu contactar via les nostres xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter, i que també tenim aquest servei de roses a casa en el que ens truqueu i en menys d'una hora teniu qualsevol ampolla doncs, a casa vostra. Val? Espero que us agradi molt, que el disfruteu tant el xai com el vi i com sempre, salut! Bueno, què tal ha estat l'experiència de tenir aquí el Joan? Ens ha cuinat com a Carballo, la recepta que fan en l'obra. Com està tot plegat? Muy bien, ha estado todo muy bien presentado y todo muy bien hecho. Y mira cómo hemos quedado el plato, de lo bueno que está. Limpio, limpio. Limpio, limpio. I per aquí, què és el que més ha agradat del programa d'avui? Què és el que més ens ha agradat? El que més m'ha agradat, pues, el xai. Molt bo. Jo amb cervesa no l'havia provat mai, eh? Sempre amb vi. I està molt bo, molt bo, molts gustos, m'agrada molt. Farem aquest canvi a casa, intentarem fer el canvi de cervesa pel, bueno, vi per la cervesa. Sí, jo la cervesa amb pollastre l'he fet, però amb això no. Molt bé, molt, molt bo. Gràcies. I hem tingut també pa de Turris per acompanyar aquesta recepta. Sí. Això què, com està? Sí, jo quasi no sé si he menjat més pa que l'altre, perquè això me l'he acabat en seguida. Acompanya molt bé, no, aquest pa? Sí, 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 està acompanya molt bé. I molt bo, ja veus que no ha durat ni 5 minuts. Aquí també com podríem definir l'experiència o definir el programa d'avui, tot plegat? Estupendo, si tengo que puntuar, pues le puedo dar un 10. Muy bien. Se lo diremos. Muy bien, muy bien. Me ha gustado y muy bien, muy bien. ¿Qué te ha parecido esta receta, este plato? Está muy bueno. Se siente el aroma de la cerveza. ¿Te ha gustado? Sí. No comí algo parecido. No soy de aquí y en mi país no se come así. Se come sin la salsa. Bueno, doncs, Joan Berlanga, hem arribat al final. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i haver acceptat aquesta invitació d'acompanyar-nos. Home, gràcies a vosaltres. No sé si estaves per darrere escoltant, hem estat parlant amb el públic que ha pogut tastar, privilegiats també de nosaltres, ha pogut tastar aquesta recepta del Carballo i no sé si senties el que dèiem, però ha agradat moltíssim. Ha agradat, bueno, me n'alegro molt. Ha agradat molt, també ens ha agradat que ens hagis, com he dit, que ens hagis acompanyat i podríem dir... No, properes dates d'actuacions perquè la gent s'animi i us vingui a veure. A on? Quan? Les properes, a partir d'octubre,
Les properes confirmades són a Granollers, a Sabadell, estem en tractes amb Andorra, amb la Seu d'Urgell i, bueno, hi ha diverses poblacions més. Confiem poder continuar girant el que queda d'any i el 2015 també. És que és una obra que no és curiós, no és imperecedera. Home, porteu anys, eh? Porteu anys i... El 12 ho vam estrenar i encara seguim. I, a més, del que parla... Mira, hi ha un poema al final de l'obra, quan surt a través d'un contestador automàtic, hi ha un poema per despedir-se que dius, això ho deu haver escrit la setmana passada. I ho va escriure l'any 97. I és d'una actualitat rabiosa. Doncs moltíssimes gràcies. Saben a casa això, els dies que ens has comentat, les dates que ens has comentat, però per qualsevol cosa, si entren a la pàgina de Facebook Carballo contra Bàsquet Montalbán, que ho digui bé, tindran tota la informació també. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies una vegada més i a vosaltres també moltíssimes gràcies i ens veiem molt aviat. Ara bé, jo que els he vist tots, us puc dir que cap d'ells no aconsegueix fer palesa l'essència i la presència de Pepe Carballo com ho fa en Joan Berlanga en aquest espectacle. Corta. Sí. Un pla. No em passa mai, però avui sí. Avui, avui és que no he dit nada. No, eh? No, no, és que realment tinc un blanc, tinc un blanc. No, ja saps que normalment no em passa, però... Los platos de cocina impressionan mucho, eh? Tallem, hem de tornar-ho a fer. Es fa per sugestió o...? No, això ha d'estar engegat. Està engegat o no? No, home, has dit oli fred? No. Estira l'ou fred, no? Has dit oli fred? Estira l'oli fred, però ha d'estar... A mi m'heu dit que quan es posava la pèntola aquesta... L'actives i s'actives. El tegamino, doncs, això s'excitava. Has d'apretar el botonet. Has d'apretar el botonet. Ara sí. Bueno. Sí, perquè la cosa... Oh, ara sí que comença, sí. Veus com s'agafa color? I es va fent. No esquitxes, no embrutes...